L'activitat que farem avui és sobre cantants musulmanes femenines i diverses. És una activitat que consisteix en trencar una mica els estereotips que hi ha envers la dona musulmana, perquè sembla que hi ha una imatge molt estereotipada quan realment és molt diversa, mitjançant 3 models de cantants musulmanes per trencar aquesta imatge. Barsembaran és com una escola popular itinerant o un col·lectiu d'MCs i d'artistes vinculats al hip-hop i al rap, que fa temps que treballem amb les escoles i les aules i tot el món de l'educació en el lleure a través de reflexions crítiques sobre actualitat que pensem que són importants. Parlem del sexisme i la discriminació de gènere, l'auge de l'extrema dreta, intentant que aquestes reflexions entronquin d'alguna manera amb la quotidianitat dels nanos i vehiculant aquestes reflexions en el que posteriorment escrivim en els tallers. El Parlant és una entitat que treballa educomunicació. Un dels projectes del Parlant es diu La Cruïlla Comuna, que treballa a través de la crítica mediàtica aspectes com el racisme, com la interculturalitat. Creo que me da una tele o a una revista que una persona que te diga tú. Los medios influyen de alguna manera en lo que nosotros pensamos, ¿no? La idea es ver, ¿no?, como la importancia que la imagen tiene en nuestras vidas des que nacemos. L'objectiu de l'activitat és empoderar la imatge de la dona musulmana. En aquest cas són dones cantants que no porten vel. Això també per mi és molt important, no?, perquè el significat del vel doncs, és molt personal. Obligar una dona a portar el vel no és islàmic. Qualsevol acte de fe es fa des del cor. De fet, el Corà ja em diu que no hi ha coacció a la religió. Per tant, en el moment en què hi hagi algun cas, en algun lloc del món, que alguna persona obliga alguna dona a portar el vel, ja està perdent el seu sentit islàmic. Com intentem explicar en el taller, detectem a tota la societat un auge dels rumors racistes. Ens ha de fer pensar que hi ha unes certes causes estructurals que poden estar ajudant a que passi. Quan jo miro això, dic, hòstia, què està passant, no? Que bèstia. Però llavors quan pregunto el que se sent a Cardedeu, esteu sentint els mateixos arguments i rumors que fan que la gent voti aquests partits, els mateixos. No és una moguda d'una penya friqui, loca. El problema, amics i amigues, és si és legítim fer aquests arguments d'aquí o no. I això és el que nosaltres anomenem rumors racistes. És mentida, això. A través de la crítica mediàtica, de posar un pensament crític i parlar dels prejudicis, dels estereotips i dels rumors sobre comunitats de persones migrades, coses molt concretes i que estan molt interioritzades a l'imaginari col·lectiu. ¿Cuál muñeco es malo? Este. ¿Y por qué? Porque, bueno, este es moreno y este es blanco. ¿Cuál muñeco te gusta más? Blanco, porque sus ojos están bonitos y su raza también. ¿Ustedes creen que estas cosas pasan aquí en Barcelona? ¿Y por qué creen que pasan? Perquè no s'entén què passa. Plasmar aquestes reflexions sobre el paper consoliden molt més la reflexió crítica que no pas que algú et vingui a explicar alguna cosa, perquè els obliga a reflexionar a ells, a que la veu sigui la seva. 4 versos que hi hagi rima sobre el tema. Rap antifeixista, defensa del treballador, que no importi el de la feina i el seu color. Et queixes de l'estranger perquè et treu la feina, però no és culpa seva, és culpa de l'empresa que l'utilitza com una eina. Contra el populisme perquè no volem tornar ni al franquisme ni al feixisme. Cada vegada que penso em recordo el meu avi, mort i fusellat, per defensar la classe treballadora i el proletariat. Brutal!
que està bé, que veiem la tele, que veiem mitjans massius de comunicació, però que li posem una mirada crítica. I que no tot el que ens ensenyen o veiem a primera vista és cert, sinó que també hi ha moltes coses darrere i que a vegades el que ens vol ensenyar la gent no és el que passa a la veritat. Evidentment no se solucionarà aquest problema en termes culturals fent tallers a escoles, però en tot cas tot el que puguem fer per fer com a mínim una revisió crítica d'aquests rumors penso que ajuda a que els nanos siguin una mica més crítics, que al final també és el que entronca molt amb la tradició del rap i el hip-hop. Tots els estralls que el neoliberalisme ha fet en termes d'individualisme, d'atomització, etc., fan que sigui molt difícil revertir aquesta dinàmica i construir una perspectiva crítica que al final sempre és col·lectiva i social. Trobes que tenen alguns estereotips arraigats molt forts i que és greu, no? El que falta és coneixement, aproximar-nos els uns als altres, perquè moltes vegades se'ns fa por el que és desconegut per nosaltres i ho rebutgem, però en aquests espais on ens podem conèixer, ens podem compartir idees, doncs són molt importants perquè ajuden molt a entendre's els uns als altres, respectar-nos i conviure en harmonia, que és el que volem. Alto, bajo, feo, guapo, negro, blanco, ¿qué más da? Dentro de 100 años todos calvos bajo tierra, va. ¿No has probado nunca conocer a un extranjero? Fíjate en los niños, ellos saben de qué va este juego. Y es que la raza humana es un crisol, y el que no pueda ver belleza en esto no merece ver el sol. Paso el relevo al compañero para este mundo nuevo, el del triunfo del amor contra el miedo.